amb Punxetes i la llegenda de Sant Jordi. Mare, per què regalen roses el 23 d'abril? Punxetes, no coneixes la llegenda de Sant Jordi? La llegenda de Sant Jordi? Marieta, tu coneixes la llegenda? I tant que sí! Ho vols saber? Escolta bé. Va passar fa molts i molts anys. A un poble molt bonic, que es deia Montblanc, va arribar un terrible drac. Era verd, enorme, ferotge i treia foc pels queixals. I què va fer la gent del poble? Van decidir que cada dia li donarien animals per menjar i satisfer la seva gana. Primer li van oferir gallines. Dies després li van oferir ovelles. Després li van oferir porcs. Més endavant li van oferir vaques. Però un dia es van acabar tots els animals del poble. I què van fer? El rei va tenir una idea. S'han acabat els animals, així que ara, cada dia, hi anirà una persona del poble. Ho farem per sorteig cada matí, quan surti el sol. El dia del sorteig es va reunir tot el poble i li va tocar a la princesa. El poble i el rei estaven molt tristos per la notícia. Però la princesa va fer el cor fort, es va acomiadar i es va dirigir cap a la cova del drac. Quan va arribar, el drac la va ensumar i es va anar apropant cap a ella, cada vegada més a prop. I se la va menjar? No, Punxetes! Mira, mira! Qui era? Era el cavaller Sant Jordi, galopant des de terres llunyanes en busca del drac. El drac ja estava a punt de menjar-se la princesa quan va aparèixer Sant Jordi amb la seva llança i va matar el drac. De la sang del drac va néixer un roser ple de roses vermelles. Sant Jordi va agafar la rosa més bonica i li va regalar a la princesa. Després va pujar al seu cavall i va continuar el seu camí per salvar més pobles de les injustícies. Adéu, Sant Jordi! Moltes gràcies! Visca Sant Jordi! Visca! Quina història tan bonica! Per això, cada 23 d'abril es regalen roses a les persones que estimes. Mama, aquí tens una rosa! Que bonica! Moltes gràcies, Punxetes. I ara també anirem a mirar les paradetes de contes i de llibres. Contes i llibres? Això ja t'ho explicaré un altre dia, Punxetes. Feliç Diada de Sant Jordi a tothom!